Això és l'Institut Príncep de Girona. En aquest centre, situat al límit entre el barri d'Horta i Gràcia, hi conviuen alumnes procedents de desenes de països i cultures diferents. La diversitat cultural regnant suposa un vincle d'unió entre l'alumnat. L'ambient que es respira és culturalment força enriquidor i les relacions socials estan regides per l'amistat entre els membres de la comunitat educativa, ja siguin alumnes, personal no docent o professorat. Es pot dir que el nostre institut és un exemple viu d'èxit en la integració sociocultural. Els passadissos estan plens de vida. Les conversacions que hi tenen lloc es desenvolupen en els idiomes més diversos. S'hi pot escoltar el xinès, l'àrab, el punjabí, el búlgar, el romanès, el castellà i, òbviament, també el català. L'hora del pati és quan la multiculturalitat present al centre es fa més evident. Grits, rialles i veus que s'expressen en les llengües més diverses. Tot i que la majoria d'alumnes tenen com a llengua materna els idiomes d'origen més divers, el català s'erigeix com a tret d'unió, l'element integrador que fa que tothom s'entengui dins la comunitat educativa. Jo em dic Eka Oniani, soc de Swaneti, és una part de Geòrgia. Em dic Rumiana i soc de Bulgària. Hola, em dic Faisal i soc del Marroc i vinc del parc de Tetuan. Jo em dic Jing i a mi la gent em sol dir Montse. Jo vaig néixer aquí, però els meus pares de la meva família prové de Xina. Possiblement la multiculturalitat. Per exemple, aquí estan molt acostumats a veure a la gent d'altres països o, per exemple, a veure gent xinesa, i jo quan vaig arribar em vaig sorprendre molt. No sé, a Bulgària la majoria de gent són de Bulgària i una mica de Turquia, però res més, és sorprenent. La diferència més gran que hi ha entre el meu país i on estic ara és la gent, la gent d'ahir és més conservadora i més tradicional. O sigui, no dic que els d'aquí no siguin tradicionals, però jo crec que en el meu país un 80% o el 90% segueix les tradicions. I també les diferències són els estudis i coses d'aquestes. La diferència... no ho sé. La diferència, la forma de vestir que van ahir, la forma d'estar... Jo destacaria molt la gran contaminació que hi ha, perquè com que ara s'està desenvolupant, hi ha moltes fàbriques, llavors és molt difícil trobar un dia de cel blau allà. També, no sé, la gent. Tu si vas al centre de la ciutat, per allà pots trigar mitja hora en passar, està ple de gent. Anècdota no tinc cap, però les coses que no faig aquí en el Marroc les faig, com les festes que fem ahir, aquí no es poden fer tranquils, sinó més, no sé, moltes coses. Ja més controlat. Sí, com quan el dia del xai, el dia de la matança del xai, aquí vas al carnisser i el demanes que et portin el cordell i ja està, el xai i ja està, però ahir el mates tu mateix, no sé, és un dia molt especial. El Marroc és el Marroc, no hi ha cap dubte. Jo trobo a faltar molt el meu poble, fa 2 anys que no hi vaig i espero tornar d'aquí a poc. No, em quedaria aquí perquè ja estic acostumbrat i no sé, ja m'he acostumbrat a viure aquí. Si tingués la possibilitat d'anar ara mateix al Marroc, m'hi aniria. Sense cap dubte, perquè és el meu país d'origen, estic més tranquil ahir, no sé, tinc tot ahir. Tinc la família, tinc tot. Jo em dic Maria i soc de Catalunya. Jo em dic Eric Pi i soc de Catalunya. Doncs les polítiques centralistes del PP les canviaria i llavors jo intentaria apostar per una Catalunya lliure, que ja fa molt de temps que es busca i que ja hauria de ser possible. Què n'opinem de la immigració que ve a Catalunya? Doncs està molt bé perquè això ens fa que hi hagi diversitat cultural i podem aprendre
de tot i de tothom, però tampoc hem de fer que es marginin, o sigui, s'han d'integrar també en la cultura catalana i en la cultura del país. Que vinguin d'uns altres països està bé perquè podríem aprendre més idiomes. Soy del Salvador. Eu sou do Brasil. Somos de Chile. Somos de Ecuador. Somos argentinos. Somos de Colombia. أنا مغربي. Somos de Uruguay. Soy de Paraguay. Agora é filipino. أنا مصري. Jestem Polski. Ja z Ukrainy. Sono d'Italia. Yes, Hayastani. Muy Aşif Letovos. Sunt de România.